Hola, buscadors! Anem a parlar ara d'una eina més, que és molt important a l'hora d'entendre els rajos i com ens afecten. Ja coneixeu la copa dels rajos, que serveix per saber els rajos que tenies en els teus cossos, cos físic, emocional, mental, i el que vens a aprendre des del moment de naixement, en el moment de naixement, ¿vale? Després, durant la vida, has d'anar aprenent el de la copa, el raig de la personalitat, és l'aprenentatge bàsic, però, vulguis o no, durant tota la vida passem diferents èpoques. Independentment dels rajos que tenim, passem èpoques en les quals hem d'utilitzar, aprendre a utilitzar, de fet, quasi tots els rajos. Durant les diferents èpoques solen passar quasi tots, però bé, hi ha èpoques molt clares en què has d'aprendre a utilitzar-ne un, a vegades un altre, etc. I això va marcant èpoques de desenvolupament. La copa és algo fixe, estàtic, de moment de naixement i punto. Sí que et dona una sèrie d'informacions importants, però no deixa de ser algo que és com ho eres en el moment de naixement. Hi ha una altra eina que se'n diu el test dels rajos. És un test psicotècnic, un test psicològic en què tu has de contestar una sèrie de preguntes i el resultat que et dona al final és més o menys el tant per cent de rajos que estàs utilitzant. Tu l'has de fer, te recomano que el facis, vés en aquesta adreça de correu electrònic, en aquesta adreça de pàgina web, on podries fer-lo, si t'interessés, de manera totalment gratuïta, val? Has de tenir paciència perquè el test són 140 preguntes i has de llegir cada pregunta, entendre-la bé i contestar valorant de l'1 al 7 si estàs d'acord amb aquesta expressió o no, i amb una valoració. Clar, una pregunta i una altra tria una mica, però paga la pena perquè et dona una visió en forma de gràfic de barres, com aquest, veieu? Aquest gràfic de barres explica, per exemple, que tinc uns rajos molt desenvolupats. En aquest moment, cuidado, no t'ho agafis com que tu ets així. No, vale? Tu ets de la manera de naixement. L'únic que és probable que alguns d'aquests rajos estiguin més ampliats, en aquest moment els tinguis més forts, d'altres més dèbils. Esperem que el més fort sigui el de la copa. Però puntualment pot ser que n'hi hagi un que tu no tens de naixement per res en la copa i que ara sigui fort. Per exemple, en el meu cas, la meva copa està molt dominant el blau i a més és el que vinc a aprendre. Per tant, me'l trobo sovint, de fet, cada vegada que faig els rajos, faig el test, doncs, perquè es pot anar fent de tant en tant, cuidado, no sovint, no és qüestió d'una setmana ni un mes, no? Els canvis aquests de rajos són en qüestions de mesos o anys. Però si ho fas de tant en tant, pot ser que et trobis, com m'ha passat a mi, moments en els quals el raig vermell, que no el tinc enlloc, el primer raig, doncs apareix bastant fort. Va haver-hi una època en la meva vida que era més fort que el raig 2. No fa massa, fa uns anys, però per un motiu molt clar. Em vaig trobar en situacions en què tenia que agafar lideratge. Tenia que ser el que tirava endavant, perquè al voltant meu no hi havia ningú que ho fes. I era necessari si volia, entre cometes, sobreviure, fes que les coses funcionessin, no? Aleshores vaig tenir que anar aprenent a treballar al raig 1. I apareixia, cada vegada que jo feia el test, durant aquells anys, el raig vermell era molt fort. Ara l'hi tinc, però el tinc normal, el tinc relativament controlat i torna a ser més gros sempre el raig blau, perquè és el principal meu. Però en una altra època segurament podia haver trobat el raig verd, el tercer raig, molt més fort. O sigui que el test aquest no et dona una manera de ser, sinó una manera d'actuar en aquell moment, en aquella època en què tu fas la pregunta. Però va molt bé per entendre les coses que t'estan passant. I a part per entendre bé els teus rajos, perquè el que tu no tens, com deia jo, el raig vermell no el tinc, t'és molt complicat de fer servir, perquè no el coneixes, és com nou per tu. Aleshores, el que no tens en la data de naixement i el tens en el test actual, significa que hi ha una pressió molt important en l'entorn perquè tu l'aprenguis i és bo que ho facis. D'aquesta manera estàs aconseguint incorporar un coneixement, un aprenentatge que d'altra manera no tindries. Per això és bo de tant en tant fer-se el test. I també és bo, si tens parella, que el feu tots dos.
i els pugueu comparar, perquè llavors veureu, per exemple, per què teniu algun tipus de friccions. Si un està treballant molt el raig vermell i l'altre el raig blau, per exemple, són tan diferents que és difícil de posar-se d'acord. Per això és l'important és saber-ho i a partir de dir, vale, és que clar, tu estàs treballant al raig 1, vale, doncs posem-se d'acord, firmem un armistici, una tregua i entenguem què podem ajudar-nos mútuament. Si ho fas així, és molt més fàcil de que algunes de les crisis importants de parella es puguin solucionar molt fàcilment. És una aplicació, n'hi ha d'altres que podríeu intentar. Pots mirar-ho, jo què sé, un empresari pot anar-li bé tenir els varis treballadors que té, sapiguent en quin raig té cada un en aquell moment més potencial, per una raó molt fàcil, perquè a la feina que han de fer, si no s'adiuen aquell tipus de raig, no li anirà bé, no la farà bé, i en canvi destacarà molt si fa una feina que té a veure amb el raig. No sé, hi ha moltes possibilitats. Per tant, aquí teniu una eina. És això, una eina més que us ajudarà a entendre els rajos i a treballar amb ells. Si teniu qualsevol dubte, podeu contactar amb mi amb el meu correu electrònic josepgimbernat@gmail.com. Fins al proper vídeo.